La falla me va inspirar a partir de que ha tingut un xiquet i casualment al veure l'ecografia vaig dir que què millor representar-ho en la relació que tinc entre la comissió i jo, que formem com una relació de parella, i a partir d'ahir va sorgir un poc de la personalitat de cada xiquet, que cada xiquet és un món, que moltes vegades se comparen i no n'hi ha que comparar perquè cada xiquet lo bonic és que té la seva personalitat i és únic en tot el món. Des de ben xicotet he tingut la gran sort de ser faller i la veritat que per a mi sempre ha sigut com una família introduir la festa, la cultura, la música, l'art en els monuments, el passacarrer, la presentació, els poemes. Bàsicament la falla i la cultura de la festa és com el resum d'una família unida. La veritat que per a mi la falla té ompli, no? És la vida i, de fet, avui quan he vist que el taller ja està buit, que no estaven les figures, pues, era dur.